per nosaltres i per mi personalment és un motiu de goig i sobretot de donar gràcies a Déu, perquè hem pogut viure doncs, 20 anys de creixement, mm, veure com anava consolidant-se una nova diòcesi i com doncs, la gent, el poble fidel, doncs també, clar, perquè tot és una mica progressiu, ha anat integrant-se amb il·lusió i amb ganes en aquesta nova realitat, nova des de fa 20 anys, que és la diòcesi de Terrassa. Sí, bé, en primer lloc, jo, com ha dit, jo vaig ser secretari general de Barcelona i em va tocar llegir el document que venia de la Santa Seu, en el qual es creaven 3 diòcesis, 2 i una arxidiòcesi, amb els noms dels respectius bisbes, els llocs i els noms de les catedrals i els terminis geogràfics. I vull dir que per mi ha estat una experiència certament motivadora, no? I engrescadora. Els primers temps doncs, van ser també així molt engrescadors i una mica diria, una aventura sobrenatural, perquè és des de la fe que es viu, però realment molta il·lusió amb els col·laboradors més propers, jo col·laborant amb el bisbe Josep Àngel, especialment. No? Dificultats n'hi van haver-hi, perquè n'hi ha sempre de reajustaments, i jo penso que les dificultats ja estan oblidades i ara, sobretot, el que se'ns presenta, el que ara vivim, és doncs, la pau, la tranquil·litat de caminar com a església diocesana. La motivació i l'objectiu, o sigui, la proximitat. I ho vam dir-ho, d'aquell moment es va dir bastant. La proximitat de la figura del pastor, del bisbe, als feligresos. I a la vegada també la proximitat del que en diria més l'organització o l'organigrama d'una diòcesi més propera, llavors fer-lo més proper a les parròquies, als grups, a les comunitats religioses, a la gent en general, a tots els fidels. Els reptes són molts, perquè no cal dir que ja és evident que vivim en una societat molt secularitzada, no? I això vol dir que fins i tot ja comencen a faltar criteris, elements històrics, no? Moltes persones del cristianisme, de la cultura. El teixit cultural s'ha anat diluint amb els anys. No només aquí, és a tota Europa, però aquí també ens passa. I el repte és precisament portar l'Evangeli a una societat que en certa manera no partim de zero, no parteix de zero, sinó que de vegades viu molt l'ambient, la societat de tòpics històrics, de tòpics, de llegendes, d'històries que tenen poc a veure amb la realitat, no d'història, sinó d'històries, que tenen poc a veure amb la realitat. I això és un repte per evangelitzar també. Ara, dit això, com a dificultat, doncs penso que hem de valorar tot el positiu, també, que, doncs, gràcies a Déu, a la nostra diòcesi, per exemple, la joventut, o sigui, la delegació de joventut, doncs mou una gran quantitat de joves, més o menys conscients o formats, no? Però es mouen. Després tenim el seminari, també com una realitat que des del primer moment es va consolidar i s'ha anat consolidant i van donant els seus fruits. No? I les parròquies i la reestructuració que hem fet també a nivell d'organigrama, d'organització interna del bisbat. No? Bé, clar, tot això per què es fa? Doncs per facilitar l'evangelització. I l'evangelització és
fer arribar la paraula del Senyor, la seva presència, al món, als nostres germans, als homes i dones que viuen en aquest món mateix que vivim nosaltres, tots, no estem en la mateixa barca.